tutors i professors disposen d'una sèrie d'eines que permeten interactuar amb els alumnes i responsables per treballar diferents activitats i per enviar informacions. Activarem o desactivarem aquestes eines des d'administració, acadèmic, estructura de cursos i modificar funcionament. Cal tenir en compte que la configuració s'ha de fer per cadascun dels cicles a infantil i primària i per etapes a la resta. Podeu triar el funcionament del curs per classes, recomanable per a infantil, o per matèries, òptim per a primària, secundària i cicles, on les eines activades apareixeran a cada matèria. A la part d'activar les eines, cal configurar que aquestes siguin visibles a la plataforma dels alumnes i responsables, des de la mateixa pantalla d'abans, icona Visió dels alumnes i responsables. Les informacions les podran consultar alumnes i responsables a la seva plataforma. La carpeta de classe i els avisos dels tutors són eines només disponibles per al tutor. Hi ha dues eines per identificar una classe. El tutor pot editar el nom de la classe i afegir una fotografia des de matèries, la meva classe, eines de professors i nom de la classe. Escriviu el nom de la classe i afegiu una fotografia o dibuix. Al docent li apareixerà a la fitxa de la matèria tutoria, que ha de durar el nom que el tutor ha posat, i als alumnes i responsables a la pestanya La meva classe. Com a tutors podeu afegir fotos per a totes les classes clicant a Fotos classes. Amb el botó Gestionar imatges es poden pujar les imatges d'una en una i amb el botó Pujar imatges massivament pujar-ne més d'una a la vegada. Aquestes fotografies els responsables les trobaran a La meva classe apartat Fotos. Aquestes fotos no estan relacionades amb les que es pugen des de la comunicació àlbums de fotografies. Tingueu sempre present si teniu les autoritzacions dels responsables per tal que els alumnes puguin sortir a les imatges.